Això era i no era. Ai, no, no puc començar així, perquè sí que era, i tant que era. Era una princesa viciada i consentida que sempre aconseguia d'una manera o d'una altra el que ella volia. Vivia en un palau magnífic i un venturós dia es va enamorar. Ai, las, d'una altra princesa del reialme veí. La va festejar i la va conquerir amb belles paraules i amables fets, talment una trova iris. Li volia tots els béns, que cap mal li succeís. Li feu construir una torre de cristall i dins la va tancar. No volia que mai, però mai, rodolés escales avall, així que li trencà les cames, d'un sol cop, perquè quasi no patís. No volia que mai, però mai plorés, no ho hauria sostingut, així que li tragué els ulls, amb molta cura, com aquell que desprèn un tel. Cada nit l'estimava a mort desig. L'empresonada, cega i tolida, li deia amb un fil de veu: aquest buit que m'estreny l'estómac és l'infern dels teus sentits. La teva mà sobre el meu ventre, la teva llengua dins meu és la serp del meu minúscul paradís. Duc una edat a l'espatlla i un reguitzell d'estels tatuats a la pell, un per cada dia perdut. La teva saliva no els esborrarà mai, ni la saba de totes les flors del món, ni que destil·lis els temps i els dols. Em constreny la teva solitud, les roses s'han fet corona d'espines. Em sagna el front, llàgrimes d'ivori couen el plaer. Cops de puny roig intens, com un poema que disparés, rítmic, el meu alè. Però un dia, el plor que duia dins l'empresonada, així com un vòmit malaltís, cada llàgrima, ala de fada, com pètals de seda, lliures, ompliren la torre per dins. Les seves cames, enterrades al jardí, floriren com heura enfiladissa i vestiren la torre de vermells i blaus. Les fulles, picaflors sense potes, es multiplicaven sense fi. L'enamorada no se'n sabia venir, l'empresonada enfebrí. Amb la llengua bífida, molt llarga, milers de colibrís llaparen la torre, immòbils. Iridescències d'espases, amb els becs la destruïren. Les ales de fada, totes les penes lligades, encordaren l'enamorada fins a escanyar-la. Moradissa, la mort, sojorn de l'empresonada. Foren els ocells les seves cames i les diminutes ales la seva mirada. L'empresonada quedà lliure, li tornaren els ulls a les conques, les boniques cames al tronc, el somriure a les galtes i la joia als peus menuts que caminen versos i res més. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, vet aquí que aquesta història mai es pot dir que s'ha acabat.